Bé, en aquest vídeo us vull ensenyar com funciona la Envelope Punch Board. És molt senzill. Això ens serveix per fer sobres, vale? Bueno, és genial, és una eina que va molt i molt bé. Quan comprem aquesta taula, ens ve amb un marcador, vale? I ens ve amb aquests papers també. Aquí explica el funcionament, val? I aquí ens veiem aquestes dues cartes. Aquesta carta d'aquí és amb posades, igual que aquesta. Hi ha la de 2 fins a 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, fins a 12 per 12 posades, que és un sobre molt gran, vale? I aquí ens ven centímetres. Molt bé. Jo estic acostumat a treballar amb posades, perquè tot el scrapbook va amb posades. Ara us vaig ensenyar com funciona la planxa. Anem a suposar, el primer que faig és que dic, tinc una targeta i li vull fer un sobre. Val? Jo he retallat aquesta targeta i aquesta targeta ens fa 3 per 4. Val? Fa 3 polzades per 4 i vull un sobre. Molt bé. Un cop tinc aquesta primera columna d'aquí, ens diu el tamany de la targeta, card size. Vale? Jo he dit que tinc aquesta targeta que fa 3x4. La següent columna ens diu quin tamany de paper necessito jo. I necessito un tamany de paper que faci 6x6. A Papercraft ja hi ha aquesta mesura estandarditzada, val? I tenim papers que ens fan 6x6, val? I és per això que he agafat aquest tamany, eh? Però penseu que podem fer el que volem. Un cop tenim el tamany de la targeta i el tamany del paper, vale? Que torno a repetir, és una targeta que fa 3x4 polzades, necessitarem un paper que faci 6x6 de posades, ens diu línia de tall. Aquesta és la primera línia que tindrem de marcar, vale? La mesura d'aquesta línia és 2/5 octaus. És a dir, aquesta mesura d'aquí ens diu jo he de col·locar el paper a 2/5 octaus. La polzada es divideix en mitja polzada i amb octaus, vale? Mitja polzada té 4 octaus, una polzada té 8 octaus. Llavors jo col·loco el paper aquest que fa 6x6, l'he de col·locar, la seva col·locació és a 2/5 octaus, doncs 2/5 octaus és aquí. I un cop tinc la col·locació del paper, truquem-ho. Primer pas, marco. Fixeu-vos que aquí tenim una ranura, val? I aquesta ranura ens serveix per fer la primera marca. El paper craft és complicat, com que és més gruixut, és complicat trobar la ranura, eh? Però amb una miqueta de paciència i a continuació de la que tenim aquí sota, doncs aquí la trobem. I ara només hem de girar. Aquí hi ha una línia, hi ha un score guide, hi ha una guia, val? Que ens diu on hem de situar el paper ara. Val? Donat que tenim el primer plec, fixeu-vos que és aquest que hem produït aquí, val? Estàvem aquí així, hem girat el paper i col·locarem el plec en aquesta guia. Un cop el tenim col·locat, truquem i tornem a marcar. Col·loquem la guia a la marca, truquem i tornem a marcar. Tornem a posar la marca sota la guia,
Anem. I tornem a marcar. Ja tenim les marques fetes. I ara ens n'anirem a l'altre costat de troquel. Aquesta eina d'aquí ens troquela per dues bandes. Ens troquela per aquí, per fer el ple, vale? I ens troquela per dalt, perquè l'acabat sigui rodó. Val? I troquelem per aquí. Val? Un cop ja tenim tots els troquels fets i totes les marques fetes, només hem de doblar. Enganxem. I ja tenim el nostre sobre fet i només hi hem de col·locar-hi la targeta i regalar. Doncs així és com funciona la Envelope Punch Board i espero que aquest tutorial us serveixi per fer funcionar la vostra. És molt senzill. També amb aquesta mateixa eina podem fer caixetes petites. Però això ho pujaré en un altre tutorial. Fins la propera. Gràcies.